Hola, en aquest vídeo explico una de les possibles aplicacions per poder fer gravacions de pantalla i també veient la càmera web i que se us vegi la imatge, d'acord? És una de les possibles aplicacions que es diu VocoScreen i que si buscais per Google o bé en aquest enllaç directament, l'enllaç us el facilitarem a l'aula, també no hi ha problema, podreu descarregar per Linux i per Windows. Després intentaré buscar també alguna aplicació per Mac i on podreu fer aquestes gravacions. Jo estic fent la gravació en el mateix programa que estic explicant, d'acord? Per tant, l'he posat en marxa i he fet una sèrie d'ajustaments. Primer en pantalla, he dit pantalla completa perquè la vull gravar tota. Podria ser només una àrea, seleccionaries àrea i ja directament l'àrea que vulguessis. I molt important el micròfon. Activar el micròfon que sigui un dels possibles. Amb això, el que podeu fer, fes ajustaments i gravar un vídeo molt petit per veure si funciona, si està tot bé, ja passar a gravar el vídeo gran. Però falta un detall. M'interessa també que se'm vegi a mi, en els vostres vídeos, que se'ls vegi a vosaltres fent l'explicació. Llavors, el que hem de fer en ajustaments és anar aquí i seleccionar una de les càmeres. En aquest cas només tinc una càmera. Llavors es començarà a veure la càmera en pantalla i si graveu pantalla completa es veurà la gravació, d'acord? Llavors simplement la podeu ajustar a una mida que sigui convenient per la vostra explicació i llavors a la pantalla principal una altra vegada feu iniciar. Jo ja ho he fet perquè estic explicant l'aplicació amb la mateixa aplicació i per parar un momentet, si voleu preparar alguna cosa, pausa, per aturar del tot i que generi el vídeo, atura i se guarda el vídeo en la carpeta de imatges. En aquest cas és de vídeos. És un Windows, estaria aquí. Aquest és el que estic gravant. Aquest és el que he gravat abans i aquest és el que estic gravant. S'està gravant aquí. Vale? Llavors, un cop feu aturar, llavors es pararia. Llavors, la idea és configurar-ho tot, fer un petit vídeo per mirar que funcioni, reproduïu el vídeo, que es vegi bé la càmera, etc. Llavors ja prepareu la vostra explicació i feu l'explicació gravant-la i quan aturi es pararà aquest vídeo, eh? Ja estarà disponible el vídeo per poder-ho guardar. D'acord? Doncs espero que us funcioni bé. Hi ha més opcions, trieu la que vulgueu, però la idea és l'explicació que us demani el professor, amb la pantalla perquè se us vegi que l'esteu fent vosaltres, que es veu la càmera de la pantalla, graveu tota la pantalla, atureu i envieu el vídeo, d'acord? Doncs espero que hagi estat útil aquesta explicació.